la Galeria d'Art, la Catedral de Tarragona, ha inaugurat una exposició col·lectiva de 18 artistes tarragonins. Una galeria que porta poc temps oberta, des del gener, però que amb aquesta exposició es vol convertir en espai de referència de la capital. Per parlar de la galeria i de la fantàstica expo, tenim el senyor Enric Batalla, director de la galeria i comissionari d'aquesta exposició d'art a la catedral, i al qual saludem. Senyor Batalla, molt bona tarda. Bona tarda. Porten molt poc temps oberts des del mes de gener, si no m'equivoco. Què han après en aquest poc temps, senyor Batalla? Bueno, fa més temps que està oberta. De fet, ja fa potser 6 o 7 o 8 mesos. El que passa és que estava oberta amb una exposició pròpia de la galeria. S'exposava la col·lecció privada de la galeria en plan museu, per agafar una mica d'inèrcia i coneixença de la població tarragonina i de totes les comarques. I després ja, en base amb aquest fondo, amb aquest background, ja començar amb una exposició de pintors que poguessin allí exposar la seva obra, inclús vendre-la a aficionats, a col·leccionistes i a gent interessada en general. S'ha volgut fer aquesta exposició inicial perquè, a pesar de portar ja mesos oberta a la galeria, no s'havia fet l'exposició inaugural o la inauguració oficial de la galeria. I s'ha volgut fer aquest homenatge precisament amb motiu de la inauguració oficial de la galeria. S'ha volgut fer aquesta exposició fent un homenatge molt merescut a 18 pintors que són tarragonins, nascuts a Tarragona entre els anys 40 i 60, i que han dedicat tota la seva vida amb molta passió a l'art i a tots els tarragonins. Fer una expo amb aquests 18 artistes, com ha dit vostè, nascuts entre els anys 40 i els 60, que tenen ja una llarga experiència, és una carta de presentació al públic de la Galeria d'Art La Catedral molt gran i molt important, no? Bueno, s'ha volgut fer un projecte interessant per Tarragona, després de copsar una mica la situació dels establiments d'aquesta mena a la ciutat, que des de fa molt temps hi havia galeries, però han anat tancant fins en aquests moments que l'oferta és molt mínima. S'ha volgut fer un projecte ben fet, aprofitant un edifici singular del qual podem disposar, exposant obres seleccionades amb una tecnologia especial d'il·luminació, de so, total per fer un projecte pels tarragonins, perquè els tarragonins puguin vindre a veure, a tindre contacte amb l'art, a estimar una mica més l'art i el col·leccionisme i a fer una mica d'ambient girant a tot l'art, no solament amb exposicions, sinó que la galeria vol ser un centre cultural, un lloc expositiu en la qual es puguin fer inclús actes culturals de diversa mena. Per tant, estem parlant de que potser també cal, no?, aquesta promoció, no?, de la cultura i de tot aquest art a la ciutat de Tarragona. És l'objectiu que es persegueix, no solament inclús ja amb els adults, sinó que hem de comentar que, juntament amb aquesta exposició homenatge amb tots aquests pintors sènior i consagrats de Tarragona, la galeria vol fer com un símbol al·legòric amb l'esperança de futur, fa una exposició amb una vitrina especialment dedicada a 3 infants, entre 9 i 11 anys, que han exposat 3 obres d'art. Quins són els escollits i escollides, aquests 18 artistes i també aquests 3 petits artistes que com ha dit vostè, tenen aquest espai també entre els grans artistes de Tarragona? Sí, bueno, els artistes els diré en ordre alfabètic pel seu primer cognom, per no fer, per tindre un criteri d'exposició de la lectura, i són el Xavier Aluja, la Míriam Arnol, la Teresa Baena, el Claudi Bonatxí, la Emma Domínguez, el Tito Figueres, l'Eduard Fortuny, la Ethel Martí, el Màrius Ars, Màrius Massip,
la Carme Pi, el Jaume Caral, la Maria José Ripoll, la Vicky Roldán, el Josep Maria Rosselló, el Pere Joan Sales, la Maria José Sánchez Iranzo, l'Antoni Tomàs Torné i el Tomàs Valls Vigorra. Aquests són els 18 artistes. I els petits, se recorda dels noms? Sí, sí, sí. Són dos nenes i un nen. Les nenes són la Nora Rosselló, la Sènia Sánchez i el Lucas Batalla. Per què s'han escollit aquests 18 artistes de Tarragona? Quins requeriments tenien? El criteri ja us ho he comentat. Tenien que ser nascuts a Tarragona entre els anys 40 i 60, estar en actiu i tindre una obra reconeguda. Uns bons criteris, trobo jo, no, Aleix? Sí, exacte. I potser voldria saber, senyor Batalla, si també hi havia alguna hora de tenir un criteri a l'hora de seleccionar l'obra que exposaven o la representació, hi havia algun fil conductor o han deixat que els mateixos pintors fossin ells els que escollissin l'obra? Hem arribat a un acord entre els pintors amb l'obra que tenien disponible per exposar, que fos representativa seva, significativa, un quadre molt representatiu de la seva etapa, de tota la seva història pictòrica, i d'acord amb la galeria s'ha arribat a escollir unes obres que són seleccionades d'una qualitat, creiem que és considerable, molt bona. De fet, les crítiques que tenim de l'exposició és que les obres exposades estan valorades per tercers com de molta qualitat, el qual satisfà tant a la galeria com amb els propis artistes perquè tenen la valoració que ells es mereixen. Aquests dies de Setmana Santa s'ha acostat molta gent fins a la Galeria d'Art La Catedral per veure aquesta exposició, senyor Batalla? Pues sí, aquests dies, el dia de la inauguració, vam tindre una assistència imprevista de quasi 200 persones, que va saturar l'espai perquè la galeria és petita i no, a pesar de tindre dues sales, no té espai suficient per 200 persones, però bueno, com que estem al costat, estem dintre del Palauet del Cambrer, el Palauet del Cambrer disposa d'un pati gòtic que s'ha pogut fer allí una expansió de l'acte inauguratiu. A partir d'aquest primer dia, amb una assistència de 200 persones, s'ha tancat la primera setmana, coincidint també amb Setmana Santa, que hi ha més turisme, amb una afluència de 570 visites, el qual és una afluència de gent important. Quins són els objectius de la Galeria d'Art La Catedral, senyor Batalla? Bueno, la catedral, la galeria no està tancada a un tipus d'art concret. Allí es poden exposar totes les vessants de l'art. No es farà cap tipus de selecció arbitrària, sinó l'únic que el candidat que vulgui exposar qualsevol tipus d'art ha de demostrar un talent. Això sí, es busca qualitat. Ara, també, com he indicat, que com a esperança en el futur hem fet l'exposició dels tres infants, també la galeria està oberta a poder descobrir gent novella. Tenint en compte que no cal ser, per ser novell en la pintura, tampoc és exigible que siguis una persona jove. Pot ser una persona ja madura que ha descobert l'art i l'afinitat per l'art i la seva capacitat artística i ha de més gran. Això no està limitat per la galeria. Està obert a tot tipus d'art i de tot tipus d'edats. I estem parlant, no, també, si la gent fa una ullada a la web, també no es tanquen les portes, no? A fotografies, a curtmetratges, també, una mica quines són potser les limitacions per l'espai, però alhora també poden ser unes fortaleses. Sí, la galeria té una limitació d'espai, per tant, segons quines performances o tipus d'actuació no podran ser possibles, però arribarem als límits. No, evidentment, o sigui, està prevista tant la projecció de pel·lícules artístiques com de fotografia,
com de pintura, com d'escultura. Estan previstos també actes culturals, també hi ha un petit auditori on se poden fer presentacions de petits actes culturals, i després també la galeria de les dues bòvedes que té, dels dos espais, les dues sales. Una està dedicada a l'espai expositiu variable, en la qual hi ha l'exposició dels 18 pintors, i el segon espai està dedicat a una exposició museística on allí hi ha el fons propi de la galeria, que és una col·lecció de grans mestres catalans de la pintura dels finals del segle XIX, principis i meitats del segle XX. No li han dit, amics i familiars, senyor Batalla, que en els temps que corren obrir una galeria d'art és una bogeria, o realment la gent aposta per l'art? Decideixen, doncs, invertir diners en art? És un projecte que estan assumits tots els problemes. Està fet un estudi adequat i s'ha fet amb coneixement de tota la problemàtica, virtuts i problemes que poden comportar un tipus d'espai expositiu com aquest. Però ja dic, la galeria està dissenyada per ser un centre expositiu, un centre cultural pels ciutadans de Tarragona, pels ciutadans de les comarques, i aquest és el seu objectiu primordial, el crear ambient, estima per l'art, pel col·leccionisme, i que hi hagi un caliu a l'entorn de l'art. Fins al final d'aquest mes d'abril podrem gaudir d'aquesta exposició dels artistes de Tarragona, aquests 18 artistes de tarragonins, però properes exposicions que ens pugui avançar el senyor Batalla que passaran per la catedral. Sí, ja tenim programa de noves exposicions que pràcticament està cobert ja pràcticament un any d'exposicions, tenint en compte que una exposició dura algo menys d'un mes, llavors hi ha uns dies de canvi per començar la següent, però ja tenim prevista exposicions de precisament d'artistes de fora de Tarragona i de Tarragona. Entre els de Tarragona està prevista una exposició monogràfica del Josep Maria Rosselló, del Claudi Bonatxí i de la Míriam Arnol, entre altres. També del Tomàs Valls i de la Emma Domínguez. O sigui que amb aquests ja tenim cua. I tant, i tant. L'important, com ha dit el senyor Batalla, és apostar per l'art, per la cultura, i convertir aquest espai de la catedral en un lloc de referència per la cultura del Camp de Tarragona. Senyor Batalla, moltíssimes gràcies. Gràcies també a gent somiadora com vostè, doncs, que tira endavant aquests tipus de projectes per acostar l'art i la cultura a la gent de carrer. I el convidem un altre dia que torni aquí al carrer Major. Que perfecte, ho faré encantat. Moltes gràcies per la vostra col·laboració i la vostra difusió de la cultura com ho esteu fent. Moltes gràcies. Li portaré un parell de ponts granollers que tinc a casa per a veure si tenen gran valor. Molt bé, seran benvinguts. Una abraçada, que vagi molt i molt. Igualment, bona tarda.